Començarem a ballar de bon d'humor, eh? Antonia, que ahora leerán un manifiesto. Son 6.000 los afectados forzados a desplazarse cada día en busca de una oportunidad que garantice su supervivencia. Estos datos revelan que nos encontramos ante uno de los mayores éxodos de nuestra historia reciente, siendo el conflicto que en la actualidad más desplazados causa en el mundo. Avui estem aquí per solidaritzar-nos amb el poble siri, per mostrar-los el nostre sentir en aquest drama humà en el qual es troben. Avui estem aquí per exigir als responsables del conflicte, als senyors de la guerra, que aturin aquesta barbària que tantes vides, sofriment i misèria deixa el seu pas.
Per tant, exigim que s'aturi la guerra per la dignitat dels pobles afectats i el respecte dels seus drets fonamentals imprescindibles en la convivència entre les gents de diferents ideologies i credos. Avui estem aquí per exigir als nostres representants europeus que obrin les fronteres i dotin dels recursos necessaris als països fronterers que es veuen superats pel desbastall d'exiliats que arriben tots els dies amb un estat de desesperació extrema i en condicions infrahumanes en la majoria dels casos. Exigim, doncs, que no mirin cap a un altre costat i que actuïn amb responsabilitat, que no negociïn amb la dignitat dels éssers humans ni amb els seus drets fonamentals, perquè no hi ha interès cap, ni polític ni econòmic, que justifiqui la violació d'aquests drets. I que per posar preu a la vida d'una persona, i més en situació de desesperació, és alguna cosa que ens avergonyeix com a ciutadans del món. El final de la guerra i començament de la pau a Síria. Gràcies a tots. Con lo siguiente que tenemos, vamos a hacer un minuto de silencio. Por favor, silencio. Un poquito de respeto.